bon dia. Nosaltres som el grup número 6, que està format per l'Albert Esteve, la Sara Hernández, l'Andrea Reis i jo, la Cristina. I nosaltres hem fet el monestir d'Estràfobs i ara us ficarem un vídeo sobre una informació sobre el monestir que hem dit. I jo, que sóc el programador, he programat aquest robot i el que porta és un traje de monjo. I això és un llibre que anirà per aquest camí, per aquesta línia blanca, fins a la biblioteca, que deixarà aquest llibre.